A València avui es formalitza la cessió de la Dàrsena interior del port a l'Ajuntament de la ciutat. En total, entre terrenys i edificis, vora 1 milió de metres quadrats dedicats a l'oci i a l'hostaleria. Els empresaris de la Marina Reial volen que aquest estiu, este nou espai, es convertisca en un referent per als valencians. A la Dàrsena està en directe Carme Bor. Carme, de fet ja s'està treballant per a preparar esta nova zona d'expansió, veritat? Així és, Maribel, molt bon dia. Els locals d'oci i restauració que ja funcionen a la Marina estan ja obrint la seva temporada estival amb sopars i activitats nocturnes. Enguany, com a novetat, per exemple, s'han sotmès a una auditoria acústica per comprovar que el nivell dels seus altaveus no molesta a cap veí ni que estiga dormint als hotels del passeig marítim o, per exemple, en cap embarcació, en contractar servicis de neteja i de vigilància. En definitiva, es tracta de cuidar al màxim este entorn de la Dàrsena interior, que d'ací no res veuran més locals d'oci i de restauració gràcies a aquesta cessió de terrenys i de locals que s'ha fet entre Govern Central i Ajuntament i que s'ha formalitzat avui amb aquesta firma de cessió entre l'autoritat portuària i l'alcaldessa de València. En definitiva, es tracta de fer realitat una reivindicació dels valencians que volien utilitzar este nou barri marítim que efectivament compta amb vora 1 milió de metres quadrats. Per tant, en tots aquests locals que veuen s'obriran més bars, més restaurants, però no només això. Hi haurà també empreses tecnològiques, hi haurà una zona recreativo-esportiva que seria la subseu de vela en els Jocs Olímpics de Madrid 2020 i, per exemple, hi haurà un amarratge per a megaiots. En definitiva, es tractaria de donar vida i que tot el món puga utilitzar esta Dàrsena interior, que per cert ja té experiència en albergar esdeveniments esportius de primera magnitud. Recorden, així es va fer l'America's Cup, també va albergar la Fórmula 1 i sense anar més lluny, des d'ahir, des d'ací va ser aquesta primera edició de la regata Ruta des Princes, que va ser tot un èxit. 45.000 persones visitaren esta Marina Reial en estos 4 dies. Era una reivindicació històrica i avui és ja una realitat. L'antiga Dàrsena del Port ja és de la ciutat de València. Ho han signat davant notari l'alcaldessa de València i el president de l'autoritat portuària. Esta firma rubrica la cessió dels terrenys i els edificis a l'Ajuntament. Amb esta cessió, la ciutat guanya un nou barri que mira al mar, més d'1 milió de metres quadrats, amb espai per a megaiots, empreses tecnològiques, zones esportives i instal·lacions d'oci i restauració. La Dàrsena ja ha acollit esdeveniments esportius de primer ordre, com l'America's Cup i la Fórmula 1. L'últim este cap de setmana, amb l'eixida de la regata de la Ruta des Prínceps. Rita Barberà ha destacat l'èxit d'afluència de públic i ha demanat responsabilitats polítiques al govern socialista per la paralització de la cessió de la Dàrsena durant 4 anys. De la dinamización económica que se ha perdido en 4 años, de los puestos de trabajo que no se han podido crear en 4 años, exclusivamente por el sectarismo del gobierno socialista y de la señora Salgado. Habrá que pedirles de verdad responsabilidades ahora y en las urnas. Concerts, castells de focs d'artifici, un projecte per a il·luminar la Dàrsena de nit i una nova zona d'oci i restauració que comença ja a funcionar. La Dàrsena del Port ja és dels valencians.